Hola a tothom. En aquests dies estranys crec que és interessant, bo, sa, positiu tornar als clàssics, com ara els primers discos dels Ramones o aquest llibre, que espero que coneixeu, i si no, jo us el recomano de tot cor, La conjura de los necios, en català, La conxorxa dels ximples, de John Kennedy Toole. Un llibre que ara, justament aquest any, fa 40 anys que es va publicar de manera pòstuma perquè el seu autor es va suïcidar vist que cap editor li va voler publicar en vida. El seu protagonista, l'Ignatius, jo no dic que sigui un model de vida, però el seu confinament voluntari es dona pistes d'un caràcter irreductible. Evidentment, ell pensava que els ximples eren els altres. Jo no diré això, ni molt menys. Però sí està bé plantar cara una mica a la vida i a les tonteries i a coses prescindibles. Per tant, ja us dic, llegiu, sisplau, o rellegiu La conjura de los necios, La conxorxa dels ximples. Gràcies. Bye.